L'ending per excel·lència és el Memory de la Maki Utsuki. Vull que ens fixem en una cosa, això passa en moltes cançons, en aquest ending particularment, la cançó que sona a la sèrie no és exactament igual que el single, que la cançó original japonesa. Per exemple, aquí a l'ending, quan comença, la Maki Utsuki cantant, o la Chetsuta en aquest cas, en català, quan canta, sona una guitarra elèctrica de fons que no hi és a l'ending. Ben petit, dins del meu cor, en un tresor jo somiava. De ben petit, dins del meu cor, en un tresor jo somiava. La Maki Utsuki, que és la cantant original d'aquest ending, va publicar una nova versió, 17 Years After. Potser ara tot va malament, viure al mar es complica. De fet, és aquesta versió mateixa la que fan servir ara a Toei amb els últims vídeos promocionals que han de 25 llàgrimes i gràcies que han fet. I que en aquesta versió nova, entre cometes, perquè ja té un temps, de fet, també és la versió que la Maki Utsuki canta als concerts. La vam poder sentir al Manga 30. Abans deia que el We Are no és la més inserida perquè és Memories. Si el We Are sortia al 129, aquest surt al 130. Van fer com una mena de talls raros perquè aquí sí que surt la cançó com sencera dins en japonès, però com no la tenen en català, estava gravada, doncs van haver de fer talls raros que si mireu l'episodi doncs notareu que la cançó com que acaba, després torna a sonar. No ho sé, noi, ni m'importa. Doncs a mi m'ha agradat el que deia. Hem d'estar a la seva altura. Sí, confiem-hi. Encara que no siguem ningú. Ei, parla per tu. Diuen que l'Ubarna ha quedat destrossada. Sí, hem d'anar a ajudar-los. Després també surt a l'episodi 808, que no diré per què sona, i el 968 també sona. Aquestes dues últimes episodis surt ja també la versió aquesta del 17 anys després. També sona a l'ending de la primera pel·li i a l'especial del Mer. Una versió com molt coqueta, la canta Mon Mon. De ben petits, dins del meu cor. I també surt, tot i que només instrumental, Estampida. Altra cosa interessant, que potser com a ens pot explicar una mica més, és que es va intentar fer un duet el Sota i la Maki Utsuki a l'últim manga a Barcelona. Correcte. Fa un any, en aquella roda de premsa que sí que hi eren, va ensenyar el cartell i dic, escolta, li vull proposar que ja que ve aquesta senyora, feu un duet de Memories. La Txella encantadíssima. Sí, endavant, tu em vas dient. Bueno, ho envio a Bicòmic, diguéssim, que els seus managers i històries no van veure viable tindre a l'escenari un minut més.